En el noveno aniversario del casco A3F, varias miles de personas han cridat a Barcelona contra la impunidad policial per el desmontatge del casco A3F en recordatoris del cas del Joan Benítez, Jacir, Can Vies o Pedro Álvarez. He aprendido que la lucha nos hace más fuertes. Aprovecho de agradecer a todas las que nos dieron la fuerza para continuar. Han sido demasiados meses y años. Luego, gracias también a la transmisión por televisión del documental Ciudad Muerta, se pudo llegar con nuestra historia a mucha más gente y el caso ha tenido una importante repercusión mediática. A raíz de esto, la prensa se fue de lleno sobre quién había lanzado un tiesto. Eso porque es la única manera que tienen de desviar la atención de lo que realmente estamos denunciando, que ha sido un montaje de corrupción policial, político y judicial. Xarxa antirepressió, la xarxa antirepressió de familiars de detingudes. Fa poquet que ens hem creat amb una molt bona voluntat de poder doncs, donar suport als familiars i òbviament també d'aquesta manera doncs, ajudar a que la justícia sigui justícia i a que es descriminalitzin els nostres fills i filles. Vam néixer certament en l'entorn de totes les detingudes de Can Vies, però ja amb una voluntat de poder aglutinar altres causes. I així és. Molt aviat se'ns van sumar també familiars d'altres causes, de la vaga general del 2012 i altres causes. I això ens dona força, perquè hem anat veient amb el poc temps que estem doncs, organitzades que hi ha molta feina a fer, molta necessitat de crear vincles, d'actuar segons cada moment, amb actes, amb totes les accions que estiguin al nostre abast, intentant també que això no interfereixi les accions dels advocats que fan la seva feina. Per tant, treballant també d'una manera, diríem, coordinada, però amb un discurs molt clar, que no volem que es criminalitzin els fills i filles perquè siguin dissidents. Volem una societat capaç de poder doncs entendre que hi ha formes diferents i alhora enriquidores de caminar cap a una societat més justa, perquè la volem i la necessitem. La nostra millor arma, la solidaritat! La nostra millor arma, la solidaritat! La nostra millor arma, la solidaritat! Lluitarem per l'utopia, tant si volen com si no. Dels que imposen l'opressió. Caminem doncs dia a dia sense fer-nos pel camí, treballant amb alegria obtindrem el nostre fi. No volem martells ni fletxes, que sabem quin al pensar. Volem llum per les escletxes d'un món trist que hem de Fue una universidad popular, auténtica para el pueblo y por el pueblo.
És d'esperar i desitjar que l'Ajuntament Democràtic, que el poble conquereixi els comicis que s'acosten, actuï amb seny i sentit cultural i recolzi definitivament el Centre de Documentació Històric-Social i de Cultura Llibertària que cal. Té sentit aprofundir en una alternativa llibertària i autogestionària al capitalisme i té sentit, jo crec, produir una cultura i un debat veritablement plural i respectuós i tolerant d'aquelles persones i forces alternatives que malden per transformar la globalització neoliberal en un entramat de societats, de països, on el poble decideixi qui i com ha de gestionar els seus afers. Nosaltres defensem l'Ateneu perquè és defensar la memòria del barri, perquè és defensar la lluita, la resistència i perquè és la refundació de lo de sempre. La lluita des dels de baix contra els de dalt. I es fa la campanya en un moment clau en què tot s'està refundant. La ciutat, la gent, les lluites, les formes. Jo de l'Ateneu bàsicament diré dues coses. Una que, òbviament, doncs, serveix com a refugi, ja ha servit com a refugi de la memòria. I com sabreu, la memòria jo no ho entenc com una cosa de recuperar el passat, com un exercici de nostàlgia, sinó que ho veig com una arma, un projectil llançat cap al futur. No? I un altre cop, si t'anà l'Ovidi, doncs si no t'ho donen, pren. Si no ens ho donen, ho prendrem. Permeteu-me que expressi el meu fàstic profund i tota la vergonya que em provoca que la mateixa gent que s'autoqualifica com a polítics d'esquerres, polítics professionals, que des del 1979 fins ara han format part de tots els equips de govern com a partit únic que són, ben rebudes siguin les seves futures mostres de suport, perquè aquesta batalla la guanyarem i tindrem un local digne, però permeteu-me que expressi el meu fàstic profund per l'abandonament, la marginació i el menysteniment a qui han sotmès l'Ateneu Enciclopèdic Popular. L'organització contra la repressió es va fer palès el passat divendres a les Cotxeres de Sants. Us mostrarem un breu resum del multitudinari acte. L'enllaç sencer ho trobareu a la web, de la tele i a diferents vídeos que corren per la xarxa. Enfatitzem que el que mostrem és un tall i és de molt interès mirar-se els vídeos sencers, però muntatges i impunitat i repressió. Creo que lo más importante decir que el 4F, gracias al documental, se ha hecho conocido, pero nosotros seguiremos siempre luchando porque no es el 4F. No, tenemos cientos de casos, no sé cuántos, que tampoco conocemos casos 4F, y unirnos es lo más importante. Pues en muchos casos personales de gente que no tiene este apoyo, especialmente gente migrante, prostitutas y gente que realmente lo está pasando muy mal a base de montajes policiales y no tiene la capacidad de decirlo porque no tiene una base, un apoyo detrás o un grupo o un, lo que sea, una familia que realmente lo apoye. Y yo creo que cuando hablamos de estos casos tenemos que pensar que por cada caso que hablamos hay 100, 200 o 500 detrás que ni siquiera se conocen. Mi caso es uno más de ellos. Yo a día de hoy estoy condenado a 5 años de prisión por una falsa acusación de tenencia de explosivos y por una acusación de agresión a la autoridad en la que familiares míos fueron sometidos a torturas y a día de hoy pues bueno, espero que días como hoy, días históricos como el que he estado viviendo, se empiece a converger entre todos los casos de represaliados y se empiecen a poner estos casos en común para eso precisamente, para crear conciencia, para ser cada vez más y para algún día poder hacerle frente al poder actual para cambiarlo de una vez por todas y conseguir nuestra libertad y nuestra dignidad. Això, creiem que és important assenyalar que això, que estem davant d'una persecució ideològica, que el que s'està atacant és la ciència política i que tot aquí, que aquesta operació ara mateix està tancat directament a l'àmbit anarquista, realment també és com una crida d'atenció als moviments socials, a la gent polititzada, perquè estan atacant realment a qualsevol discurs que pugui ser perillós pel poder. I que ara sigui en l'àmbit anarquista no vol dir que, com moltes altres vegades, pugui ser per molts altres moviments polítics o socials. Que sepáis y sepamos que aunque pueden haber malos momentos, no nos van a parar. Que juntos y juntas, haciendo que cualquier lucha sea nuestra lucha, sumando fuerzas y nuestra solidaridad, lo vamos a conseguir.
No permitamos que nadie se sienta solo ni sola. Son nuestros compañeros y compañeras, son nuestros amigos y amigas, nuestros hermanos, nuestras hijas, nuestra gente. Per això un dels nostres objectius des del principi va ser denunciar públicament aquestes armes i l'ús desproporcionat que en feia la policia catalana, que en només 3 anys havia rebentat l'ull de 7 persones i provocat ferides de diversa consideració, com fractures de costelles, traumatismes cranioencefàlics, pèrdua de capacitat auditiva, necrosis, etc., a moltes altres. Y el ministro del Interior, el señor Fernández Díaz, ha avalado desde el primer momento una actuación policial que mató a 15 personas. El mismo ministro que ha decidido que la frontera del Estado español acaba allí donde se coloque el último guardia civil de la fila policial. El mismo que lleva ordenando que se incumpla la legalidad de manera sistemática en la frontera sur, avalando las devoluciones en caliente que no son otra cosa que devoluciones ilegales. El mismo que ha permitido y promovido la práctica sistemática de la tortura y los malos tratos a ambos lados de la valla de Ceuta y Melilla. Yo soy Juanjo, padre de Pedro. Hace más de 22 años que fue asesinado por un policía en una discusión de tráfico en la población de Hospitalet. Desde entonces no hemos parado de luchar y de denunciar. Todo ha ido cayendo en saco roto. Y da la casualidad que las personas que más interés tenían siempre en que el caso quedara archivado o sobreseído, de alguna manera siempre ha sido la Fiscalía y la Judicatura. De la lucha del barrio se fue ampliando a Barcelona y Juan Andrés se ha convertido en un caso más, en un referente no solo de la represión, sino nosotros deseamos que sea así de la respuesta. L'efecte de Can Vies sí que ha suposat una repressió brutal, ha representat més de 200 persones ferides, 84 detencions, 2 empresonaments preventius totalment desmesurats i injustificats. Hi ha diversos periodistes que avui en dia tenen vincles directes amb alguns dels culpables de la repressió, tant polítics com de l'àmbit policial, fins i tot hi ha gent que són germans, que són matrimoni, hi ha alguns d'aquests responsables que són família directa. Es generen i es construeixen castes del poder, també amb les relacions familiars d'on provenen alguns d'aquests personatges. A continuació també us mostrem com la campanya per la recuperació de l'Ateneu Enciclopèdic Popular va coincidir amb l'inauguració del Museu de les Cultures del Món, on les élites no van tindre més remei que creuar-se amb la cultura del carrer activa i combativa. Nosaltres, perquè nosaltres som, diguem-ne, que el punt de la campanya que és recuperem l'Ateneu Enciclopèdic, perquè avui es feia la inauguració del que diuen el Museu de les Cultures, que més que el Museu de les Cultures és el Museu del Congo de los Ricos. O sigui, s'han gastat una pasta inconmensurable en inaugurar un museu absolutament allunyat de la cultura popular. Aleshores hem vingut perquè som molta gent que representem els representants, que som part de la cultura popular perquè som part del poble i venim a fer una protesta precisament contra aquesta inauguració, quan s'està deixant de banda, en principi nosaltres estem amb la qüestió de l'Ateneu, que fa 4 anys que van signar un conveni amb nosaltres, l'Ajuntament, per la cessió d'un local per un dels arxius de la història obrera més importants del món, i encara no s'ha fet aquesta cessió perquè no hi ha voluntat política, però sí que hi ha voluntat política per gastar-se un mogollón de pasta en fer una cosa que està absolutament allunyada del poble. Per això hem vingut a rebre el senyor alcalde i també aquests 3 terços representants de la cultura de l'alta burgesia de Barcelona, que són els que sempre reben. Lluó. El pres José Antunes Becerra porta en vaga de fam des del 23 de gener. José formava part del col·lectiu Copel i va estar durant el motín de 4 Camins.
actualment compleix més de 40 anys de presó. Llamado José Antonio Becerra, hoy 5 días. Llevo 13 días sin comer. Y más o menos me encuentro bien, de salud. Aunque de azúcar siempre la tengo baja. Pero para mí lo más importante son la familia y el movimiento libertario. Quiero haceros llegar que esta lucha que he empezado no solo es para mí, sino para sino por todos aquellos que sufren injusticia y que viven en la desesperanza. Yo estoy con todos vosotros. Ojalá y que la lucha que he empezado sea para resolver tanto mis problemas como los vuestros. Quiero haceros llegar mi solidaridad y sobre todo intentar ser felices dentro de este sufrimiento. Saber que os quiero y que os comparto en silencio. Un abrazo y os quiero a todos. Abajo los muros que nos separan. Els kurds exiliats i persones solidàries hem organitzat diferents iniciatives a favor del Kurdistan. Aquestes eines han estat vitals per aconseguir la intervenció internacional a l'Iraq en 1991 o que Turquia hagués d'enfrontar les preguntes de la comunitat internacional sobre la repressió exercida sobre els kurds. Aquest febrer es reivindica de manera internacional la commemoració del segrest del dirigent kurd Abdullah Öcalan el 15 de febrer de 1999 i el seu posterior empresonament a l'illa d'Enrali en règim d'aïllament absolut per part de les autoritats turques. Les mobilitzacions internacionals es basen en tres eixos sota un mateix lema: llibertat per Abdullah Öcalan, llibertat per a Kurdistan. Una columna que surt de Frankfurt a Estrasburg fa la crida en solidaritat amb la situació de Kobane a Síria i Sinjar a Iraq, en el setge per part dels fonamentalistes islàmics de precisament l'estat islàmic. La columna de Luxemburg a Estrasburg demana que s'aixequi la prohibició de la Unió Europea sobre el PKK kurd i se'l tregui de la llista de grups terroristes internacionals. La columna de Berna a Estrasburg es centra en reivindicar el paper de la dona en el moviment kurd. A Barcelona, avui, ens concentrem per donar suport a aquestes tres reivindicacions en aquesta convocatòria. Hoy reunimos aquí para celebrar la victoria de Kobani, la victoria de kurdos de YPG contra las terroristas de Daesh. Y también estamos aquí para pedir la libertad por líder kurdo Öcalan, que está en cárcel desde 15 años. Aquí estamos para apoyar la lucha de kurdos en sur de Kurdistán, en Rojava. Y estaban nuestros amigos catalanes con nosotros. Es una alegría de ver apoyo del pueblo catalán. Y también estábamos aquí para informar a la gente que ya empezamos una campaña de ayuda para los refugiados de guerra de Kurdistán. Bueno, es tracta d'una campanya de recollida d'ajuda humanitària pels kurds de Síria que estan als campaments de refugiats i refugiades de Turquia. Principalment es demana diners que es farien amb transferència, posarem el número de compte directament a la mitja lluna kurda, que es diu Heybasor, amb la qual cosa els diners arribaran directament sense que nosaltres tinguem res més que veure que fer la difusió. I a nivell de productes no demanem menjar ni beguda, demanem principalment alimentació per infantil, bolquers i alimentació infantil, llet en pols i també el que són farinetes o papilles. Això seria el que és l'alimentació, perquè les dones que estan als campaments de refugiats allà a l'hivern estan tenint un problema de producció de llet materna. I per l'altra banda, medicina, sobretot analgèsics, i un llistat que hem fet des de Kurdiscat, també coordinat amb la amb Heybasor, que l'ha fet la Coni, i que posa totes les medicines que es poden enviar cap a la zona de Kurdistan.
I finalment roba. Roba, hi haurà bancs de roba que ens donaran ajuda i aquesta roba no és tan principal però també ajudaria. Com arribarà allà? Arribarà a través d'uns camions que venen d'Alemanya, que porten menjar pels kebabs i que pugen buits a la zona d'Alemanya, a Stuttgart, i llavors acolliran aquí a Barcelona i a Madrid l'ajuda que haguem recollit. I d'allà la distribuiran concretament als camps de Surus, a Turquia. Hem elaborat un dossier sobre la campanya que podreu trobar al web del Kurdiscat quan ho pengem. Ara mateix encara no es pot trobar, però a partir de demà trobareu tota la informació penjada. Si teniu locals o organitzacions que vulguin participar de la recollida, adreceu-vos a nosaltres. Bueno, començareu a veure tota la informació a través del web i us animem a participar de totes les maneres possibles, des d'aportant diners, aportant medicines, aportant menjar, nadons. Menjar en general no recollim, perquè no era necessari. Aportant qualsevol cosa, pues us animem a participar perquè serà una campanya molt intensa i esperem que surti molt bé. I això, simplement us animem a tots a participar des de les activitats de Kurdiscat i a tota la resta d'activitats de la campanya. La campanya corre certa urgència perquè a principi de març passarà el camió a recollir l'ajuda que haguem obtingut. D'acord? Moltes gràcies i vigi Kurdistan! Vigi Catalunya! Trobada europea d'activistes antifracking realitzada a Camp Masdeu del 30 de gener a l'1 de febrer. Pues aquí se han juntado grupos de varios países de Europa, cada uno tenemos una forma de trabajar y tenemos en común que queremos parar con esta forma de destrucción que es el fracking, pero claro, venimos un poco con unas culturas diferentes de activismo, ¿no? Y el criterio ha sido sobre todo grupos de base, gente que se organiza desde abajo. Son en Portugal, está un poco como en Cantabria. Hay muchos pedidos para la exploración. El Estado portugués en 2014 ha abierto muchas concesiones. Así que todavía no hay fracking en Holanda. Lo que sí que hay es gas convencional en el norte de Holanda, que ahora está trayendo muchos problemas para la gente que vive allí en el norte. ¿Cuáles serían los problemas que ha ocasionado? Pues resulta que el gobierno categóricamente siempre ha denegado que los terremotos que había en el norte de Holanda eran por la extracción del gas natural. Pero resulta que ya hasta a partir de 1993 el gobierno ya sabía que era por la extracción de gas que había terremotos. En Cantabria, si hay un permiso que de Resol, el permiso Luena, iban a empezar con los estudios sísmicos en junio de 2013, pero bueno, pues debido a la gran movilización social que había en esa zona, pues suponemos que no llegaron a seguir adelante con esos estudios. And also, like, Poland was one of the three countries who get like the European Union money for like shale gas propaganda, I would say. So we have like special fund and special like website and program to convince the local societies that the shale gas is safety and it's good, and it will be like, yeah, this will make Poland go from the third countries to the like first league. En este momento, las compañías que están queriendo comenzar, Eni from Italia, Repsol, España, una Oracle Energy, and so it's all. Por tanto, muchas compañías extranjeras, como siempre, y unas portuguesas. Entonces no solamente son terremotos, pero el agua que usan para hacer estos pozos lo están ahora inyectando en otra provincia de Holanda subterráneamente. Y ya ha habido confrontaciones en el sentido de que pozos inspectados producían agua que el gobierno decía que se podía escapar. Así que hay escapes. Lo
gobierno portugués ha ido a los Estados Unidos y ha acordado ciertos acuerdos comerciales ahora con el nuevo acuerdo transatlántico, ¿no? TTIP. La puerta es abierta. So one of the like propaganda of the government was like, okay, there is a shitholder, but we will fulfill it from the money from the shale gas. And right now, I think it never would be possible because like the companies would earn the money. But right now, even this argument is like fall down because the sources of the shale gas are like 100 times lower than they speak in the propaganda at the beginning. Continúan els juicis als detinguts durant les protestes posteriors a l'enderrocament de Canvies. Aquesta setmana, un jove ha pactat una condena d'un any i mig i un altre li han caigut 3 anys. Passem el vídeo explicatiu. Un estat de setge, és a dir, el barri de Sants va estar totalment ocupat per forces policials. Va ser molt heavy. Vaig viure aquella setmana molt intensa entre aquí i el Raval. Era donar un parell de cops als Mossos i tal. El dimecres vaig venir aquí a participar de la cacerolada i la solidaritat. Em van detenir ja quan marxava. La policia parava, els agafava i, bueno, els ficava dintre la furgoneta i se'ls enduia. També de la parada del metro de la plaça de Sants, les pallisses als portals de casa de molts veïns i veïns, per mitjà de l'helicòpter, salt a la redacció. Moltíssimes agressions policials, tant al carrer com també, en alguns casos, en dependències policials. Yo la guerra no me gusta, o sea, honestamente me da miedo, pero esto sí. ¿Qué? ¿Qué te pones aquí? Yo también me pongo aquí. Venga. Anem, que s'ha de seguir, va. Amb estrès i malament perquè tinc una col·lega que està encausada i és de les que més li demanen, és a dir, una noia per fer fotos. Desordres públics, pel qual em demanen 2 anys, presumptament en un lloc on no vaig estar tota la nit i només amb la seva simple paraula que jo estava 9 mesos per resistència a l'autoritat, que bueno, és impossible que jo em resistís a una furgona sencera de... L'efecte canvi es va deixar com a conseqüència de 200 ferides. Dos empresonaments preventius absolutament injustificats. 84 detencions aleatòries. Se'ls imputen càrrecs que et quedes bastant parat. 5 anys de presó per llençar una llauna. Fets que ni molt menys responen a una petició tan elevada. 2 anys de presó fins a gairebé 6. Casos que estan relacionats amb la persecució de la protesta contrasten radicalment amb aquells casos, ja sigui de corrupció o sigui de denúncies per maltractament policial, molt clar que hi ha un dret penal de l'amic i el dret penal de la nana. La veritat és que no ens sorprèn. Ara mateix, com estan les coses, jo crec que és lo normal. Necessiten caps de turco i agarren a qui siga. És un símptoma, no?, de l'estat policial en el que vivim, un símptoma del suposat estat de dret que jo penso que des de baix no hem de reivindicar drets, sinó que ens hem de prendre les llibertats, com és Canvies, la llibertat de, és una institució i això ha sigut un revulsiu que ha mobilitzat setmana, a tota la gent jove. Ja porta. I no tan jove. És un moviment regat també amb els veïns, molta mobilització de veïns, amb protestes pacífiques al carrer i als quals no s'ha fet ni cas. No sé si es pot arribar a aconseguir una victòria d'una altra manera. Potser sí, però jo encara no ho he vist. És l'única manera de lluita que hi ha. És a dir, ahir s'ha vist com un desallotjament és parat per el poder popular i per la gent en el carrer. I és una manera d'enfrontar-te a la violència estructural que estem sofrint. Un moment molt insurreccional. Es van teixir moltes solidaritats que avui veiem, no?, dels diferents barris que estan actius i autoorganitzats a Barcelona. I... Vam ser perseguides, colpejades i detingudes, amb el desgast emocional i també econòmic que això suposa. Creien que això ens aturaria, que ens posarien la por al cos, però seguirem sortint al carrer en defensa del que creiem legítim. Defensem els barris, que vendria a ser micropolítica de la defensa del territori. La denúncia constant dels processos d'especulació, reconstruir un teixit social o veïnal que el capitalisme pues, ha estat destruint. No hem sigut detinguts perquè vam fer una cosa que estigués malament, sinó simplement som detinguts perquè vam protestar. El que ha passat amb el noi Castellet, que siguin tot, que es pot fer i que siguin absolts. Qualsevol mostra de suport és el que necessitem en aquests moments i el que necessiten els nostres fills i filles, perquè el que estan patint és molt greu i és molt fort.
Aleshores, demanem el màxim suport de tothom. La setmana passada, a la directa, ha difós un vídeo on un veí del Forat de la Vergonya era agredit brutalment per un grup de Mossos d'Esquadra en el moment que li demanava que s'identifiquessin. Endavant vídeo. Que no ha dicho nada. Nada, pedir el número de placa. ¡Eh! ¡Estáis grabados! ¡Os está grabando todo el barrio! ¡Llamada urbana! Me da igual que no se pueda grabar. ¡Grabada! ¡Hijos de puta! ¡Llamada urbana! ¡Se está grabando todo el barrio! ¡Hijos de puta! ¡Hijos de la gran puta! ¡Hijos de la gran puta! ¡Cabrones! ¡Hijos de la grandísima puta! ¡Soltad, chaval, cabrones de mierda! ¡Estáis grabados, hijos de puta! También. Igual. ¡Que les ha pedido el número de placa y le están pegando la paliza! ¡Por pedir un número de placa le están matando! Lo vais a matar por querer identificaros. Y es lo que estabais haciendo vosotros, asquerosos. ¡Asesinos! ¡Hijos de puta! Seguridad ciudadana, ¿no? ¡Los cojones! Les detingudes durant l'operació Pandora han sortit en llibertat provisional. Passem un nou vídeo de la campanya. El pasado 16 de diciembre se llevó a cabo una operación policial que se saldó con 11 detenidos en todo el estado. Fueron acusados de terrorismo bajo el pretexto de estar en posesión de bibliografía de contenido político y bombonas de camping gas. El juez consideró que estas eran pruebas suficientes como para encerrar a 7 de estas personas en prisión preventiva a la espera de un juicio. Así pues, según este juez, toda persona implicada socialmente puede ser encarcelada si está en posesión de material peligroso o incendiario que cualquiera puede tener en casa. Tú puedes ser el siguiente. Pero ante su miedo, no nos quedamos de brazos cruzados. Así es como respondemos. Yo también tengo camping gas. Yo también tengo ampollas de camping gas. Yo también tengo botellas de camping gas. Yo también tengo ampollas de camping gas. Yo también tengo bombonas de camping gas.
Jo també tinc ampolles de càmping gas. Jo també tinc ampolles de gas. Jo també tinc ampolles de gas. Jo també tinc ampolles de càmping gas. Jo també tinc ampolles de càmping gas. Gamli és baloner càmping gas. Jo també tinc bombones de càmping gas. Jo també tinc botelles de càmping gas. Jo també tinc bombones de càmping gas. Jo també tinc ampolles de càmping gas. Jo també tinc ampolles de càmping gas. Jo també tinc ampolles de càmping gas. Jo també tinc càmping gas. Jo també tinc ampolles de butana a casa. Jo també tinc ampolles de gas a casa. Jo també tinc ampolles de gas a casa. Jo tinc bombones de càmping gas. Jo també tinc ampolles de gas per anar a la muntanya amb la furgoneta. Jo també tinc bombones de càmping gas. Jo també tinc botelles de càmping gas. Jo també tinc bombones de càmping gas. Jo també tinc ampolles de càmping gas. Llibres i ganivets. Haz tu vídeo y compártelo. No dejes que se criminalice la lucha social. Di no a la persecución ideológica. L'obra social de la PA continua creixent. Quart bloc alliberat a Manresa. Amb aquest ja són 12 bloques alliberats de la Sareb durant la campanya per l'obra social de la PA. Ma, ora! Que hem recuperat de la Sareb. Ah, Contrainfos. Aprofitem per convidar-vos a totes
A la cafeta Sobador que montarem divendres 14 de febrer a la Casa de la Muntanya, on hi haurà una xerrada sobre Kurdistan, l'actuació de la colla bastonera, bon menjar i bona música. Us esperem a totes. Pot ser que aquesta setmana us hagi paregut llarga, però què farem? La setmana passada no hi va haver contrainfos perquè estàvem totes a l'ASMA, a la Mani, que es va realitzar a Barcelona. Així que ja sabeu. Si voleu donar-hi continuïtat, contingut al programa, us esperem i us convidem totes a participar. Us recordem per enèsima vegada que aquest és un programa horitzontal i participatiu on, si vulgueu aportar, podeu.